6 sobre això. Com se fa una divisió, la prova de la divisió, quan tenim els números decimals? Pues és molt fàcil. Primer fem la divisió. Val? Recordeu que en aquest tipus de divisió que hem de treure dos números decimals, primer fem la divisió, que és la part que està en rosa, després col·loque la coma i comença a treure zeros. Pues un 0, pues el primer decimal. El segon 0, el segon decimal. I ahí ja acabem perquè són dos decimals, ja els tenim. I ara vaig a fer la prova. Quan faig la prova, com sempre, multiplique el quocient pel divisor. Pues ahí està, el quocient pel divisor. Una vegada ja he fet aquesta multiplicació, he de sumar el residu. I ja faig tota la suma. Quina diferència n'hi ha? L'única cosa que heu de tindre en compte és que no podeu posar la coma fins que no estiga sumat el residu. Perquè si poseu ahí la coma i després sumeu el 2, probablement lo posareu baix del 5. Aleshores, és molt fàcil, però recordeu, la prova se fa com sempre, però la coma es posa en la multiplicació quan ja hem sumat el residu. I això és tot. Un beset molt gran.